Ahir es va fer l'acte de commemoració dels 30 anys del túnel del Cadí, on es va poder veure el conseller de Territori i Sostenibilitat Santi Vila, acompanyat per alcaldes i presidents dels Consells Comarcals de les diferents comarques d'influència. Vila va dir que aquesta construcció ha representat una autèntica revolució pels veïns de les zones des de que es va posar en marxa. I que hi havia algunes infraestructures, al túnel del Cadí n és una, absolutament necessàries, justificades, que han estat una veritable revolució, eh, sobretot a la Cerdanya, eh, però en definitiva en la vida de molts ciutadans. Eh, que sobretot només podien viure eh, de pagès o de les ramaderes i que han vist com eh, la capacitat econòmica de la comarca doncs, creixia de forma exponencial al respecte de la proposta de construcció d'un tercer carril per desdoblar la C-16 de Berga a Begà, el conseller va dir que actualment el pressupost limitat de la Generalitat no ho permet. Per aquest motiu s'estudia una forma per poder fer les operacions que calguin a través d'un operador privat. Vila no va concretar res més al respecte. A l'acte es va poder veure l'alcalde de Berga i delegat del govern a la Catalunya Central, Juli Gendrau, el president del Consell Comarcal del Berguedà, Sergi Roca, i l'alcalde de Begà, Nicolás Bissó, entre d'altres.